Per Caldes de Montbui és molt important poder participar en una jornada com aquesta perquè som un poble petit, som 18.000 habitants i el fet de poder donar altaveu a pobles petitons amb les nostres polítiques juvenils és molt important perquè ens considerem una petita peça dintre de la Unió Europea. Totes aquestes peces ben encaixades són els que ens donaran la força, és el que ens donen la Unió. Treballar per separat, on polítiques diverses no ajudaran al futur. Les polítiques juvenils han de ser sempre al centre, perquè a partir d'aquí doncs podrem fomentar la pau. El jove, un cop estigui format, un cop estigui estable, un cop tingui resolts els seus conflictes interns, és quan podrà ser ésser lluitador i constructor de pau. Aquestes polítiques que realment són importants per nosaltres són les que hem de fomentar i hem de treballar. Hem d'escoltar el jove, l'hem de fer participar i l'hem de fer produir, perquè no només sigui fer una demanda i que es quedi fins aquí, sinó que tots els processos participatius han de cloure amb el que el productor, el promotor, sigui el jove. Aquí construirem bases fermes, perquè la pau no és sols un estat de no guerra, sinó que la pau és benestar, és estar en pau sostenible i en el llarg del temps. Si generem un jove tranquil, un jove en pau, doncs construirem un país en la pau. Centrem el jove i el centre serà la pau.